Benvinguts, amics! Ja som 1 de desembre i a cap casa hi pot faltar un calendari d'advent per esperar que arribi el Nadal. No us quedeu sense! Necessitem un cartró, paper de ceba de colors, 12 tubs de cartró, cola i tisores, gomets de colors, gomes elàstiques i una sorpresa per cada dia. Agafarem els tubs de cartró i els tallarem per la meitat. Tots, els 12 tubs els partirem, seran 24 en total. Els anirem enganxant a sobre el cartró que ens quedin en forma d'arbre. I ara començarem a omplir cada tub amb una sorpresa, que serà una per cada dia. Anirem omplint amb el que vulguem. Gomes, colors, boles decoratives, plastilina... Amb un tros de paper de ceba que haurem tallat en cercle, agafarem i taparem cada tub de cartró amb l'ajuda d'una goma petita elàstica. Agafarem cada trosset i anirem tapant, així. Anirem alternant els trossos de paper de colors de diferents colors, així ens quedarà un arbre més divertit. Un cop acabats de tapar tots els tubs amb el paper de seda, podrem començar a decorar. Recordeu que en tenim 24, un per cada dia per esperar el Nadal. Jo he trobat uns gomets de números que seran els que podrem afegir en cada tub. Un per cada dia, i a part he ficat com uns gomets decoratius que són formes nadalenques. I això ja ho tenim! A disfrutar de l'espera i bon Nadal!